associada a Sant Antoni són les tentacions de Sant Antoni. Fins i tot un escriptor francès importantíssim, Flaubert, té les tentacions de Sant Antoni i en parla. I què és això de les tentacions de Sant Antoni? Sant Antoni es conta que no únicament estava a l'abadia resant i tot això, no, és que de repent tenia tentacions. Què vol dir? Que li apareixien dones, mira el pintor aquí, una cosa recatada, li venen i diuen, mira, aquestes dones, i el home que estava allà resant, diu, ai, doncs no tinc ganes. Li apareixen coses rares, volant de l'allí, veritat que sí. Ui, coses que doblen. L'home tan tranquil que està, que vol resar. L'home, deixeu-lo en pau. Doncs no, ui, una granota estrambòtica, uns animals raros, unes dones que comencen això, ara veurem com van fent revoltuoses. O Sant Antoni va, com aquell que diu, col·locant-se. En fi, no vull adelantar coses, però hi ha pintors que allà està, mireu, damunt d'un animal estrambòtic, de peixos voladors, d'una mena de cosa híbrida entre diferents animals, i aquí està Sant Antoni, ai senyor, senyor, no sé què. I no ho té, sabem que Sant Antoni, que allà va damunt d'un no se sap lo què. Ai! Ui, ui, ui. Ui, ui, ui. Vos donaré alguns apunts històrics. Espera que mos anem quedant amb la copla que hi ha darrere. En temps antics, l'època dels romans, en l'edat mitjana, feia més fred que ara, i en ocasions, plovia en estiu i la collita del gra, generalment el sègol, el centeno, que era el gra que servia per a fer el pa, per fer la farina, de la farina, però dels més pobres, el pa dels rics era el del blat, el del forment, el del trigo, pa blanc. El pa de sègol és un pa negre, per dir-ho així. Doncs bé, quan les condicions climàtiques de l'època havien sigut de determinada manera, era freqüent que a lo que és l'espiga del sègol li isqueren unes banyetes, uns cuernos, xicotetes, negres, que és un paràsit, és un fong, un hongo d'aixòs que s'instal·la allí, que no té la forma del bolet, sinó que senzillament té una forma com si fos una banyeta, un cuernet. Que bueno, però mira, una cosa, que li diguen a una mosca, si tinc fam, dale allò, faig la farina i me ho menja, lo que no mata engorda. En tant que sí? No. Quan la gent prenia el pa fet amb aquesta farina, començava a tindre unes coses rares. Primer, diguem, se col·locava un poquet. Començava a tindre sensacions estranyes. Després, les puntes dels dits, dels mans, dels peus, anaven començant a tindre una sensació, a donar una sensació de que es cremaves. I això se li deia el foc ardent. Anava cremant-te i gangrenava. I acabaves gangrenant i la solució era tallar, amputar, perquè si no mories. Ui, ui, ui. La gent no sabia què passava ni establia en principi relació entre la farina que tenia aquestes cosetes i el que li estava passant i de sobte tota una comarca on havia plogut en estiu d'una manera desacostumbrada i el sègol havia tingut això, tots se posaven com locos a fer coses rares, a ballar de manera desaforada, a tindre por, a anar-se'n tots de sobte de romeria a no sap què, o a matar a no sap qui
perquè Dionisos vos ha envenenat. Ui, ui, ui. Què passava? Passava el que passava. Va haver una confraria, una ordre religiosa, els antonians, els que seguien la regla de Sant Antoni, que van dir: nosaltres tenim al millor una manera de curar el problema. No sabem quina és la causa, però a base de fer proves i parlar entre ells i reflexionar, sabien que quan una persona començava a comportar-se de maneres rares, quan començaven els dits a cremar-li i anava creixent, això diguem la cremor, el foc, anava avant. Havien d'amputar, salvar-li la vida. Si no, esa gangrena el matava. Com protegir la part amputada de les infeccions, que diem ara, que ara després pitjor també. Resultava que el greix, la grasa del porc, era fantàstica. Impedia les infeccions. Li canviaven la dieta, li donaven pa blanc. I amb això se salvava. La fama que van tindre els antonians va ser extraordinària. De repente eren els que salvaven la vida a la gent que presentava aquests símptomes. Fantàstic. I van dir a aquest foc, foc de Sant Antoni, o sigui, el foc que cura Sant Antoni, els antonians. I els antonians van començar a rebre diners de gent, fins i tot poderosa, i van començar a alçar hospitals. A Barcelona, a València, a Sogor, a Balacant, un hospital de Sant Antoni, a dedicar-li barris, el barri de Sant Antoni. Aquí hi ha barris de Sant Antoni. Molts, clar que sí. Els antonians anaven creixent, creixent, perquè sabien curar la malaltia. És més, dient com en un moment donat tindrem necessitat de porcs, entre el poble comprarem un porquet que serà dels antonians, que seran els que sabran usar-lo quan vinga l'epidèmia aquesta. I per a saber quin és el porquet, li posarem una campaneta i ell podrà anar per on vulgui i ningú podrà agarrar-lo. Ningú podrà matar-lo. És un porquet reservat. I portarà campaneta. Se va a poner ya elements, porquet, campaneta, antonians. Es que anem a anar, diguem, tancant les preguntes. Continuem en les al·lucinacions de Sant Antoni. Una de mi torre representa aquí Sant Antoni, l'home en la barba. Ai, ai, què esteu fent? Tanta tentació. Madre, el bon evoluptuós que tenia aquí. Els trambòtics, és que quan un està intoxicat veu el que veu i se li va al cap, com se li va, se li va a casa. Ahí tenim el responsable. Este és el guinyol. Això és. Això és. Quan el cèdol tenia eixes banyes, en castellà es diu cornezuelo del centeno. En francès li diuen ergot. Ergot, que vol dir a la cocina com l'espoló d'un pollastre. I la malaltia es diu ergotisme. Ja se sap de què va la malaltia. Produeix vasoconstricció. Vull dir, els capilars més fins se van tancant. Com els tanquen, no arriba la sang. Els capilars més fins són els de les puntes. Com que no arriba la sang, les cèl·lules no es poden alimentar. Quan es poden alimentar, es moren. I la sensació que tu vas tenint és que va cremant-te. La Berta, la gent s'ha posat també a estudiar això, eh? En alguns casos, fins i tot, en temes positius, alguns metges tenien la idea dient: escolta, i si això li ho donaren en dosis apropiades a les dones que després del part tenen hemorràgies molt grans? I resultava que funcionava, clar que sí.
perquè no hi ha veneno, no hi ha tòxic, hi ha dosis. I una mateixa substància pot salvar-te la vida o llevar-te-la segons la dosi. Alerta, eh? I aquí tenim un cas. Amb unes dosis te col·locaves, amb altres te agafava la gangrena, amb altres et salvava la vida perquè la hemorràgia la frenava. I després, si te'n prenies molt, mories també, eh? Directament. Una qüestió de dosi. Eix és el criminal, ahí el teniu, l'assassí, ahí està, ampliat, eh? Això és un fong que fa una mena de porreig, el meu ahí, menudius, després tira les espores i espera les condicions apropiades per a que això, en el moment adequat, s'enganxi en el segon. Això a poc a poc s'ha anat estudiant, hi havia investigadors, sí, de propietats que ben utilitzades poden servir per a salvar vides. Per exemple, ja vos he comentat, les hemorràgies en les dones que acabaven de parir. Continuen les tentacions, Antoni, dimonis, dimonis, dones, i ve esta dona. Doncs això, home, que estic resant. Vale, vale, prenem nota. Pintors que no cal anar-se'n molt darrere, és que fins ara també, Dalí, mireu, Sant Antoni, li falta l'hàbit, li falta tot, però Dalí era com era, no? Però mireu, això són al·lucinacions, eh? Són al·lucinacions. Perquè, i ara ve l'altre, a determinades dosis afecta al cervell i comences a produir imatges estrambòtiques, rares, el que es diu al·lucines. En l'època de l'edat mitjana, si qui al·lucinava era un home, és que són tentacions, i estic aguantant-les, doncs te farem sant. Que era una dona, és que tinc al·lucinacions, una bruixa, a la foguera. Tampoc és que estigui a descobrir res, és fora del normal. El mateix, segons, tantes i tantes voltes a la història, que sí, segons. Però era el mateix, al·lucinacions. Doncs bé, dimonis, tentacions, foc que el consumís. Anem entenent el que són això dels dimonis de Sant Antoni, que són els representants d'allò que la gent imaginava que eren els responsables de les al·lucinacions, que eren dimonis, els que feien les tentacions. Amb això, amb la interpretació del per què el sant, el por què el foc o els dimonis encaixen la mar de Déu, era la intenció que tenia jo quan he començat la conferència. Espere